Aquests 5 nens estan gaudint d'uns dies de festes de Nadal amb activitats saludables gràcies als jocs i esports que es practiquen al campus esportiu de Nadal que s'acaba demà. El pavelló de l'Avellaneda de Ripoll és l'espai triat per practicar bàdminton, futbol o jocs com el boti-boti. La mainada té clar que ha estat un encert la tria d'aquesta activitat. Fer esports i compartir aquesta experiència amb els amics, amb ells, que i es fan nous amics i això m'agrada molt. Boti-boti, hoquei, bueno, està bastant bé en general. És divertit perquè així coneixes més gent, fas amics i bueno, això és molt divertit i bueno, ja que estàs aquí, pues, t'ho passes bé i això. Tot i que constaten que enguany ha baixat el nombre d'inscrits, ha tirat endavant. Aquest és un campus que combina esports amb jocs en horari de matí. Normalment fem les primeres hores fem una mica de jocs perquè els nens es dinamitzin i comencin a, bueno, a escalfar, diguéssim, i després fem una mica d'esports, que fem, per exemple, bàdminton, futbol, bàsquet, tocam una mica de tot. Pitchi. L'Avellaneda és l'espai en què es desenvolupa aquesta activitat, que ha anat dirigida a nens des de P4 a 6è de primària.